Arrisca't, la subhasta més esbojarrada. Aconsegueix els quadres o ho perds tot. Inclou 11 quadres, 66 fitxes, una bossa i les instruccions. Si només sou 3 jugadors, descarteu el quadre 10 i les seves fitxes. Col·loca els quadres al mig i posa totes les fitxes dins la bossa. Comença l'últim que ha anat a una exposició. Treu una fitxa i mostra-la. Pots continuar o plantar-te. Si repeteixes fitxa en un mateix torn, totes les fitxes que has tret tornen a la bossa. Si et plantes, ordena les fitxes com vulguis en una pila. Si ja tens una pila, posa-les a sobre. No es pot canviar l'ordre antic. Roba fitxes. Si treus una fitxa i n'hi ha una d'igual dalt d'una o altres piles, les robes. Si la de sota és igual, també la robes. Els gats músics són comodins. Pots robar-los o intercanviar-los per la fitxa de sobre de qualsevol pila. Final. Quan s'acaben les fitxes, compta quantes en tens de cada quadre. Qui més en tingui, es queda el quadre. En cas d'empat, guanya el quadre qui tingui la fitxa amb el gat blanc. Si cap dels empatats el té, el guanya qui tingui el gat. Puntuació. Cada quadre val el seu número. Les fitxes valen 1 punt. Les fitxes dels bessons, 2 punts. Fitxes amb poders especials durant la partida. Robin Tell. Si treus aquesta fitxa, robes el ric, la pila més gran, i reparteixes les fitxes entre els altres com tu vulguis. Banquer. La teva mitja pila superior torna a la bossa. Trampós. Et salva el primer cop que treus una fitxa repetida. Dames. Si aconsegueixes les 3 en el teu torn, pots robar fins a 4 fitxes. Àngel. Si tens l'àngel a sobre de la pila, et protegeix de totes les habilitats. Arrisca't. Riu, arrisca't i domina la subhasta més boja.